Hola, nins i nines! Avui anem a contar un conte. Un conte d'un dimoni! Com que ja sé que vos agraden molt els dimonis, he pensat que aquest conte seria perfecte. Anem a escoltar-lo? Un, dos, tres, ja! I jo vos vull contar un conte ben polit, que sigui bo d'entendre i que sigui divertit. Pot ser un conte de fades, pot ser un conte de dracs, pot ser hi sortim bruixes, pot ser hi hagi gegants, ulls de mussol, orelles d'elefant i boca de peix petit. Molt bé, com vos he dit, contarem un conte d'un dimoni. En aquest dimoni li diuen Banyeta. Ara el veureu. En Banyeta vivia a un llac vermell, vermell, vermell i més vermell. Era un lloc que no li agradava gens a en Banyeta, perquè allà estava ple de dimonis, que totes feien polissonades, i a ell no li agradaven gaire les polissonades. I clar, havia d'estar allà. Però un dia se'n va donar compte que tenia una cova ben llarga. La veig la cova d'en Banyeta? És ben llarga. I va pensar que es pot ser. Si en revoltava la cova, podria anar a un altre lloc que li agradés més. Ho va voler provar. I així ho va fer. Va decidir dir adeu a tots els seus amics de l'infern i els hi va dir: vaig a veure si hi ha un altre lloc que m'agradi, perquè aquí no m'agrada gaire. I van dir: bé, idò que tinguis sort. Així en Banyeta va decidir enrevoltar la seva cova i en revoltilla, i pegar un bot. Bota, que bota, botaràs. Fiu! Va pegar un bot tan gros que se'n va anar en el Pol Nord. En el Pol Nord! El Pol Nord és un lloc blanc, blanc i més blanc. És un lloc allà on fa molt de fred. Veus en Banyeta que tremola. No li agradava gaire el fred. Clar, com que venia d'un lloc que tenia molta calor, no li agradava gaire el fred. I va dir: no, jo aquí no m'agrada gens estar-hi. Veiem si la cova me du a un altre lloc. I què va fer? Va enrevoltillar i bota, que bota, botaràs. Fiu! Va tornar a fer un bon bot i va passar el Pol Nord. Fiu! Fins que va arribar en el desert. Quan se'n va aixecar de dins l'arena que havia caigut, se va trobar un lloc groc i més groc. No veia res més que groc. Uf! Tampoc no m'agrada gaire i té molta set. No, me convé anar a un altre lloc. Amb això que en Banyeta va tornar a agafar la seva cova i en revoltilla. Quan la va tenir ben enrevoltillada, va cantar: bota, que bota, botarà. Fiu!
va fer un altre bot i va anar a parar... Tsa-txam! Per damunt arbres! Allà va pensar que potser sí que podria estar bé, perquè hi havia molt d'ocells, moltes paperones, hi havia moltes coses que li agradaven, hi havia molt d'arbres i allà feia molt bon respirar. Però, què va passar? Quan va fer una estona que era allà, se'n va donar compte que tot era verd, verd i més verd, i que suava. I no li agradava suar tot el temps, estava en la gota que li caia per aquí, per el front, per tot. No. I va dir, bé, i doncs revoltillaré la meva coveta i m'aniré a un altre lloc. Anem a on aniré? Va a la seva cova i en revoltilla, i va començar a cantar. Bota, que bota, botarà. Va fer un bon bot i xo-xof! Va caure dins la mà. Ja? A dins la mà. Va passar de la selva a la mà. A la mà va trobar meduses, peixos. Li va agradar molt la mà. I bé mirava per tot, i tot era blau, blau i més blau. Podia nedar, surava per la mà. Li encantava uns colors que hi havia. I a més, quan volia sortir de fora, hi havia ones per jugar. I quan volia descansar, se tombava damunt l'aigua i podia descansar la mar de bé. I va dir, sí, aquí m'agrada estar jo. Hi ha una platja. Clar, no fa tanta calor com en el desert i puc estar damunt serena. M'agrada molt estar aquí. Va decidir que quedaria allà, perquè havia trobat el lloc allà on li agradava. Però no vos penseu, qualque vegada anaven a veure els seus amics de l'infern, els dimoniets. Però en banyetes se tenia ben advertits. Si veniu a veure'm, heu de fer bonda, perquè jo quan va cau un altre, sempre faig bonda. I conte contat, conte acabat. Si t'ha agradat, fica la mà!